És una satisfacció pels organitzadors tenir avui com a conferenciant a un dels participants des del públic més fidels d'aquest Fòrum Social Pere Tarrés al país des dels seus orígens ja fa més de 10 anys. Si agaféssim les taules de participació, el Carles hi és en una majoria de les edicions. Com molts heu pogut constatar, Carles Campuzano ha assistit a gran nombre d'edicions i ho ha fet amb coherència amb el seu interès per les iniciatives de les entitats socials i també pel seu interès amb els continguts, amb la innovació social. No em correspon presentar-lo ni ho prevec fer, però és honor reconèixer que tenir entre nosaltres un diputat que veritablement treballa, i això ho hem constatat, una persona sensible que troba sempre que el necessites i que amb la seva dilatada trajectòria ha acumulat un bagatge d'experiències i de coneixements que ens garanteix una intervenció avui interessant, alhora que esperem que també sigui útil aquest bagatge d'experiència i de coneixements en un futur polític seu de major rellevància pel bé de la nostra societat. Tenint present, a més, el nivell de responsabilitat de diverses persones del PDeCAT que avui heu volgut acompanyar el Carles, no em sé estar de compartir un plantejament. Som plenament conscients de les moltes limitacions que per acció i omissió ens ha imposat el govern espanyol al llarg de la història, des del restabliment de la democràcia i específicament aquests darrers anys amb la reacció al procés. Comprenem el sentit d'una part majoritària del poble de voler dir prou a aquests condicionants. Comprenem la il·lusió col·lectiva per l'1 d'octubre i fins i tot pels resultats electorals obtinguts en unes condicions veritablement difícils. Estem indignats, com vosaltres, per les persones empresonades, les quatre conegudes per nosaltres personalment, i més concretament en Jordi Cuixart, exmonitor del Centre d'Esplai Refugi de Santa Perpètua de Mogoda, i Joaquim Forn, vinculat formalment en aquests moments al Centre d'Esplai dels Jesuïtes de Casp, en dos centres del nostre moviment de centres d'esplai cristians, catalans. Malgrat tot, Catalunya necessita un govern. No perdre part de l'obtingut des del restabliment de la Generalitat requereix d'un govern. Promoure i modular el creixement econòmic només és possible des del govern. Moltes persones vulnerables, els més desafavorits amb els quals treballem les entitats socials, necessiten d'una acció de govern. Aquesta és ara la vostra responsabilitat. Entenem i comprenem que gens fàcil i plena de condicionants, però, si us plau, assumiu-la. I considereu com un pilar del mateix les conselleries que han d'atendre el benestar i la promoció de les persones. Gràcies, Carles, per haver acceptat la invitació al Fòrum Social Pere Tarrés a dirigir-nos unes paraules i moltes gràcies, presidenta de la Diputació de Barcelona i alcaldessa de Sant Cugat, amiga, per voler-lo presentar i per voler estar una altra vegada entre nosaltres. Teniu la paraula. Moltes gràcies, Josep Oriol. Saludar a totes les persones que avui doncs, de nou us reuniu en aquest fòrum social i sentir-me especialment doncs, agraïda per poder compartir de nou aquest espai i fer-ho en aquest cas presentant el Carles Campuzano. I permeteu-me que m'aproximi a la figura del Carles des del coneixement primer més personal i després, doncs, evidentment, professional. Mireu, quan vaig tenir l'oportunitat d'entrar en política, ho vaig fer de la mà de persones com el Carles Campuzano i molts d'altres que comparteixen una sèrie de valors a l'hora de desenvolupar la seva tasca professional. Perquè tan important és l'ètica com l'estètica, tan important és el fons com la forma. I és precisament el Carles Campuzano, una d'aquelles persones que podem trobar com a referent de coherència en relació a allò que explica, exposa, treballa i, per tant, vol doncs, canviar o transformar. Perquè ser parlamentari
i ser un bon parlamentari, que vol dedicar hores de treball, d'estudi, de diàleg, a les comissions per doncs, poder aprovar lleis, vol dir també doncs, promoure iniciatives polítiques que es tradueixen després en drets i en benestar. Ser un bon parlamentari segur que és tot això, però no només és tot això. Vol dir molt més, vol dir ser capaç de visionar quin model de societat es vol defensar. I per tant, en la seva trajectòria professional, però també en doncs, la seva trajectòria personal, el diputat Carles Campuzano ha defensat de manera molt clara un model social per a Catalunya. La seva trajectòria, sabeu que és una trajectòria molt llarga, però és un polític jove. I jo ho vull dir perquè aquesta trajectòria llarga, que ens fa pensar que fa molts anys que és diputat, doncs va començar realment al món local. I aquesta aproximació des del món local crec que també determina la manera de fer política. Aquell que comença des del seu ajuntament, que pot posar cara i ulls a les entitats que treballen en el tercer sector al seu ajuntament, que pot posar cara i ulls a les dificultats que tenen les famílies al seu ajuntament, aquesta persona que des de l'ajuntament pot visibilitzar quines són les problemàtiques socials, pot després fer una tasca molt més eficaç i eficient des de l'espai regulador, que seria doncs, aquest Congrés de Diputats, on el Carles doncs, és actualment. Jo deia que és un polític jove i ho vull reivindicar, perquè moltes vegades parlem de la necessitat de regenerar la política, i tant, de regenerar les males pràctiques en política, per descomptat, però quina necessitat tenim dels bons polítics i que els bons polítics continuïn al capdavant. És que en tenim molta. I potser també el que no faríem bé com a país és prescindir d'aquelles persones que han estat rellevants i capdals per defensar el que són els drets socials i col·lectius de la ciutadania. Ha estat regidor doncs, a Vilanova i la Geltrú i després va fer la seva entrada doncs, al Congrés de Diputats, on hi és portaveu actualment del PDeCAT i concretament en la seva tasca com a diputat ha destacat de manera important en molts dels assoliments socials que doncs, avui són una realitat. I per tant els avenços socials es fan a través doncs, del treball des de l'aportació política, però també des de la complicitat de molts agents i el seu treball doncs, en el que seria no? els pactes de Toledo o el seu treball en relació doncs, als refugiats, el seu treball en relació a, doncs, a les pensions i la compatibilització de la pensió de viudetat amb el SOVI, per exemple, mostren ja una predisposició a reivindicar aquells drets socials que són de justícia. I avui que vivim en una societat tan complexa, en una societat on des de la crisi acuciant que vam viure realment no ens hem recuperat, hem de poder reivindicar aquestes veus que fa tant temps que treballen precisament en els drets socials de la ciutadania. En aquesta línia volia fer un parell de reflexions. Campuzano prové i es defineix com a socialdemòcrata i en aquesta línia ha treballat sempre per poder contrastar la posició de la socialdemocràcia davant aquelles tendències més liberals que ens trobem en el món actual. I això no és sempre fàcil, no és sempre senzill, però estic convençuda que ho fa des d'una perspectiva conciliadora i pensant precisament en la igualtat d'oportunitats i de progrés econòmic, tenint en compte que el progrés econòmic hi ha de tenir opció tothom i aquest progrés econòmic també ha de ser doncs, valorat des de la perspectiva de l'equitat. Quan el progrés econòmic de
les persones no és equitatiu, no troba aquest equilibri amb l'equitat, és quan estem davant un sistema que abusa. I és quan les veus dels socialdemòcrates són imprescindibles, perquè són aquells que poden posar l'equilibri entre el que ha de protegir l'Estat i la llibertat individual i la capacitat i oportunitats de progrés també individuals. Sense perdre de vista que el que busquem des de la política és el progrés col·lectiu i no deixar ningú enrere. Així doncs, jo us diria que des d'aquesta perspectiva personal i professional sempre he trobat en el Carles Campuzano una persona molt llegida, llegeix molt, Carles, sempre tens un llibre, dos o tres, diversos llibres en, diguéssim, en lectura. Sempre les seves aportacions són des del màxim respecte a l'altre, a entendre quina és la problemàtica que cal abordar i com aquesta problemàtica es pot resoldre. Una veu conciliadora en moments de molta radicalitat, en moments de blanc o negre, una veu que aporta matisos, i benvinguts els matisos, perquè ara ho parlàvem, en 20 segons no es pot defensar un argument polític. En 20 segons probablement es podrà donar un titular que agradi o no agradi a un sector gran de la població, però en 20 segons o amb 140 caràcters costa molt fer un debat polític de fons. I crec que estem en un moment on el nostre país necessita abordar les qüestions socials, les qüestions de model social des d'un debat polític de fons i amb mirades diverses i arribant, en definitiva, a una conciliació. Acabo. Explicant que he pogut compartir molts moments en la nostra trajectòria política on hem coincidit en molts plantejaments, algunes vegades hem discrepat, però sempre hem trobat aquell punt d'acord i consens per la construcció d'una societat millor, d'un país millor. I aquest crec que seria el desig de poder, entre molts, arribar a aquest punt de concert, a aquest punt de consens per fer un país millor. Dos darrers apunts. Què està passant a les ciutats? Què està passant a les nostres ciutats, a les nostres poblacions? Les nostres poblacions, a les nostres ciutats, els alcaldes i alcaldesses, ens trobem que hem d'abordar aquesta garantia dels drets socials de les persones i que hi tenim gran dificultat. Drets socials i drets civils que són i han de ser reconeguts, que han vingut per quedar-se i on el govern central ens ha deixat molt orfes a l'hora de poder acompanyar a les persones amb els drets socials i els drets civils. On ens trobem amb uns pressupostos ajustats, justos, retallats. Avui s'anunciava el Plan Nacional de la Vivienda. Bueno, ja era hora, però és que ve tan just. Ve tan just que a quantes famílies podrem ajudar a pagar el seu lloguer amb aquest Plan Nacional de la Vivienda que arriba tan tard i arriba tan pobre. I per tant, tot aquest pes corre a càrrec d'alcaldes, alcaldesses que ens trobem sols, de les administracions locals. Però com això, l'atenció que hem de fer a totes aquelles persones que tenen les dificultats per la situació de vulnerabilitat econòmica que s'han trobat, però també situació de vulnerabilitat social. O és més, el plantejament dels salaris, que són salaris que no permeten a les persones afrontar l'habitatge de manera digna o fins i tot les despeses que van aparellades a aquest habitatge i, per tant, aquesta pobresa energètica que hem d'abordar tots plegats. Per tant, tenim una societat complexa, uns drets socials i civils que hem de defensar i on les administracions, com a mínim la local, ha d'estar plantant cara a altres administracions bastant més poderoses, amb molts més recursos de regulació i pressupostaris, però que es desentenen
del gra petit. I quan un polític es desenté del gra petit, fa mala política. I per això jo vull explicar que tenim amb nosaltres un representant polític, una persona formada i una persona que no es desentén mai del gra petit, perquè aquest gra petit és el que fa que les persones tinguin dignitat en la seva vivència personal. Per això estic molt contenta i molt honorada que el Carles m'hagi confiat aquesta presentació i us deixo doncs al seu Parlament amb tots vosaltres. Gràcies. Molt bé, molt bona tarda a tothom. Agraït d'entrada a la Fundació Pere Tarrés de l'oportunitat de participar en aquests dinars. Com recordava molt bé l'Oriol Pujol, en sóc un assídu, la mesura que l'agenda m'ho permet. Són sempre dinars que aprens coses, captes ambient, notes els temes que provoquen més o menys vibració amb el bona part del món associatiu social que hi participa, i per tant són un luxe, i per tant agrair a la Fundació i al País doncs, la continuïtat aquesta, i en aquesta ocasió l'oportunitat de poder compartir amb vosaltres algunes reflexions. I lògicament a la Mercè agrair-li la presentació. Quan se'm va demanar que busqués alguna persona, vaig tenir ganes. En primer lloc vaig dir, vull que sigui una dona. Vaig dubtar si volia algú de fora de l'àmbit del meu partit o algú de fora del meu partit, algú del món social, però si no, crec que toca reivindicar també a les persones del Partit Demòcrata, i se'm va aparèixer ràpidament la Mercè, perquè avui la Mercè és de les persones de referència en el nostre espai polític i jo crec que de referència en el País. Ho és tant per l'experiència de govern a Sant Cugat del Vallès i a la Diputació de Barcelona, i ho és també pel sentit comú que acostumen a expressar les seves opinions polítiques quan parla de qüestions que van més enllà de Sant Cugat i de la Diputació de Barcelona. I per tant, i més enllà de l'amistat que ens tenim i per tant el carinyo, doncs encantat que la Mercè hi fos i per tant agraït de les seves paraules. Amb l'Oriol i amb la Mercè, just abans de començar, dèiem, home, quan programàvem la xerrada 9 de març del 2018, teníem la convicció de que possiblement l'escenari polític en el que ens estaríem seria un escenari polític diferent al que estem ara, i que algunes coses s'haguessin ja aclarit. Jo hagués preferit fer la intervenció que volia fer en un context més normal del que estem, per moltes raons, des de l'evident injustícia de la gent que està empresonada fins a la raonable i justificada preocupació que l'Oriol Pujol expressava sobre la ingovernabilitat en aquests moments en el nostre país. I també perquè algunes de les reflexions que tenia ganes de compartir pretenien anar més enllà de la conjuntura política concreta en la que estàvem instal·lats. No? I potser és molt difícil escapar-nos de la conjuntura concreta, però intentarem que la reflexió que avui faci vagi més enllà d'aquesta conjuntura. No? Amb una primera consideració molt òbvia i molt evident, aquest matí en una sessió de treball que hem fet amb la Marina Geli a la seu del PDeCAT, parlant sobre envelliment i estat del benestar, ho constatàvem, però la primera evidència és aquest canvi d'època en el que estem instal·lats i en el que s'estan entrecreuant la dimensió global dels canvis de fons que viuen les nostres societats, i no us entretindré, globalització econòmica, disrupcions tecnològiques, envelliment, augment de les desigualtats socials, canvi climàtic, diversitat en el si de les societats, que estan trasbalsant els sistemes socials i polítics del nostre món. Veiem les eleccions d'Itàlia d'aquest cap de setmana. Per tant, una transformació d'època a escala global amb les nostres pròpies transformacions a escala local. Algunes explicades per les transformacions globals i altres que tenen la seva pròpia lògica en la nostra dinàmica. No? I en el nostre cas, i en aquestes perplexitats, malestars
i incertesa, s'hi barregen les perplexitats, incerteses i malestars que estan provocant aquest canvi d'època, en el que el conjunt de les institucions que havien organitzat la nostra societat estan en qüestió, estan en crisi, i les perplexitats i els malestars que provoca la nostra pròpia crisi. Avui, la nostra pròpia crisi, la crisi política i institucional de la que parlava l'Oriol Pujol, doncs, resultat bàsicament de la resposta autoritària de l'Estat a les dinàmiques catalanes en favor del dret a decidir i de l'Estat propi en aquests anys, però també molt marcades pels resultats de la crisi econòmica, que fou percebuda injusta en termes del repartiment dels costos de la crisi per bona part de la ciutadania, i que en un moment de recuperació econòmica hi ha la percepció que la recuperació econòmica també és injusta, i s'hi afegeixen, a més, a tot l'esgotament de bona part del sistema institucional nascut a la transició i a l'arribada a una edat madura de noves generacions de joves, els joves nascuts ja en democràcia i en autogovern, que constaten que les promeses del sistema social i polític no estan complint. Aquest forma part del malestar en el que estem instal·lats. Qui interpel·la especialment a la gent jove, però que també interpel·la les generacions més madures. A ningú se li escaparà les imatges impactants dels pensionistes manifestant-se en defensa de les pensions. No? Estem en aquest escenari. Malestars que són globals i alguns malestars que s'estudiem en l'escala global. No? I en part aquesta situació de malestars i aquesta incapacitat de construir respostes en aquests nous escenaris a tot arreu està portant a un cert bloqueig i a una certa paràlisi. Perquè el que és cert que aquests canvis es transformen i en la mesura que els governs, les institucions, no som capaços de donar resposta a les preguntes noves i a les preguntes velles que les institucions havien donat resposta, no avancem com a societats. I mentre el món continua girant. En aquest sentit, una de les primeres idees que jo volia compartir és que en aquest moment de paràlisi i de bloqueig, on hem de tornar a posar la idea com a societat, és en la idea de repensar el projecte de país. Que el debat de fons té a veure en repensar un projecte de país que doni resposta a aquests canvis de fons que viu la nostra societat. De fet, probablement el procés polític que hem viscut en aquests anys a Catalunya, allò que ha tingut de més potent i més suggerent era la convicció de que un estat propi tenia a veure amb la capacitat de tenir els instruments per donar resposta a aquests desafiaments que teníem plantejats com a societat. Però probablement hem de posar més l'accent en el projecte de país que no pas en l'instrument per assolir aquest projecte de país. I quan dic projecte de país, vull dir que ha de ser un projecte àmpliament compartit, que ha de ser percebut com a just, que ha de ser optimista i esperançat respecte als canvis que viu el món, que ha de ser profundament democràtic i que ha de ser profundament europeu. Quan dic àmpliament compartit, vull dir que és un projecte de país que no només pot interpel·lar a la meitat del país, que n'ha de ser compartit per alguna cosa més que el 51% del país. Projecte de país, que té capacitat de mobilitzar en el conjunt de la societat i de provocar els canvis que pot provocar. Jo sóc un gran fan d'una frase de l'Enrico Berlinguer, el secretari general del Partit Comunista Italià, que quan en els quadres del Partit Comunista explicava que calia posar en marxa el que després seria l'intent de compromís històric amb la democràcia cristiana, va dir: no es pot governar només pel 51%. Diu, perquè si només governem pel 51%, els canvis que volem provocar en la societat seran revertits quan hi hagi un altre 51% diferent. Per tant, un projecte de país compartit ha de ser un projecte de país que vagi més enllà del 51%. Que sigui just vol dir que en aquests moments de canvis, i que els canvis de profunditat, que són els de la globalització i els dels canvis tecnològics, s'han de convertir també en que el creixement econòmic que aquests canvis estan provocant sigui repartit de manera adequada. Perquè avui la percepció en molts sectors de la societat, i especialment a les classes mitges, és que els canvis de fons, els canvis de la globalització i els canvis tecnològics no serveixen perquè el creixement econòmic es reparteixi de manera adequada, sinó que serveixen per augmentar les desigualtats i generar més incerteses i perplexitats respecte al futur. I quan dic que sigui esperançat i que sigui positiu, és entendre
que la globalització econòmica i la integració econòmica, que el canvi tecnològic, que l'augment de la diversitat fruit de les migracions, que l'augment de l'esperança de vida i la longevitat, en parlàvem aquest matí, com us deia, amb la Marina Geli, no són part del problema, sinó que tenen part de la resposta. I que, per tant, en les societats europees i la catalana inclosa, la resposta davant d'aquests canvis no està en el tancament ni en el replegament, sinó està en saber governar aquests canvis perquè els beneficis d'aquests canvis arribin a la majoria. I que sigui democràtic vol dir acceptar que, com una evidència en una societat democràtica, que la raó no la tenim només un, sinó que la raó la tenim, està repartida. I que viure en societat democràtica vol dir que els interessos, els valors són plurals i que la democràcia serveix per trobar mecanismes i fórmules que permetin resoldre el conflicte en el si de les societats. I europeu vol dir que entendre que cap d'aquests desafiaments tindrà resposta en una clau exclusivament catalana. I que avui la capacitat d'un estat independent per donar resposta a aquests desafiaments és limitada. Limitada. Cosa que tots plegats també ens ha de permetre tindre una aproximació potser més relaxada amb algunes de les discussions de fons que tenim com a societat. I que, per tant, la dimensió europea del debat i la dimensió global de les respostes també l'hem d'incorporar en aquest projecte de país. Insisteixo, compartit, democràtic, percebut com a just, esperançar respecte als canvis que vivim i profundament europeu. I un projecte de país que ha de posar l'accent en el pacte. En el pacte almenys en tres dimensions, i per això vaig voler titular la xerrada aquesta per un pacte social, per un nou pacte social. De fet, el model europeu d'èxit, el model que es construeix a Europa durant tot el segle XX, Estats Units durant tot el segle, també en el segle XX, és un projecte que està basat en un contracte social. El New Deal del Roosevelt, el welfare state que es construeix a partir del 45 al Regne Unit, és un acord social, i les crisis en marxa, els canvis en marxa, qüestionen les bases d'aquest acord. Doncs bé, en la redefinició del pacte social, jo aposto almenys per tres dimensions d'aquesta redefinició del pacte social. Un que és la dimensió generacional del pacte. En el nostre cas, en el cas de Catalunya, hem construït un relatiu bon estat del benestar per la gent gran, però un pèssim estat del benestar pels joves i pels infants. I totes les estadístiques, totes, i els estudis i els informes, veig els amics de la Fundació La Caixa, aquests dies em rellegia un darrer informe que s'ha fet des d'allà, no? O sigui, la nostra comparativa no resisteix en cap societat decent i digna d'Europa en matèria d'infància i joventut. Pobresa infantil, fracàs escolar i abandonament del sistema educatiu, atur juvenil, edat d'emancipació dels joves, edat del primer fill de les dones en edat fèrtil, nombre de fills per dona en edat fèrtil. És un desastre. El paquet és un desastre. I per tant, en la redefinició d'un pacte social, la perspectiva generacional és fonamental. I en un moment en el que l'economia comença a créixer i que els ingressos fiscals tendiran a créixer, en les prioritats col·lectives que s'han de prendre, aquesta dimensió és estratègica com a país. I això té a veure, com a mínim, amb dos consideracions. Una, que és de les vergonyes que tenim com a estat, a l'espanyol, i a Catalunya no l'hem sabut resoldre, que són les prestacions per a la criança de fills. Després, si voleu, en el debat hi podem entrar, però hem d'anar cap a un model que tendeixi a la universalitat en la prestació per a la criança de fills i en els aspectes d'equitat del sistema educatiu. Em consta que Save the Children els propers dies llançarà una proposta sobre beques que crec que ens haurem també d'analitzar i discutir. Però en un moment en el que sabem, per altra banda, que les tendències vinculades justament a l'augment de la longevitat en generar necessitat d'incrementar els recursos destinats a la gent gran, que serà inevitable, el que no podem de perdre de la vista és que la gran prioritat per a un estat del benestar modern a Catalunya té a veure amb l'esforç en l'infància i en la joventut. I des de la convicció que el principal garantia perquè els baby boomers cobrem pensions bones té a veure amb les inversions que fem amb els infants i els joves d'avui. És la principal política per les pensions dels baby boomers. Una societat que avui no inverteixi en joves i infants, que vol dir en formació, educació,
i en incorporació al mercat de treball en condicions dignes, és una etapa que està sembrant la llavor de que l'estat del benestar en el futur sigui un estat de benestar raquític. Per tant, dimensió generacional indiscutible, amb una lògica que la consellera Munté en el seu moment també havia utilitzat quan fou consellera de benestar social, que era aquesta la lògica de la predistribució. Aquestes inversions amb aquesta lògica predistributiva. Que a més a més ens ha de permetre una cosa, trencar una de les frases més terribles que jo he escoltat mai en aquests darrers anys de la societat catalana, i no només de la catalana, aquella idea de que els fills veuran pitjor que els seus pares. No hi ha cap projecte de futur que parteixi d'aquesta afirmació, perquè el que estem convidant i faran bé els joves és a fer la revolució per impedir que això passi. Se m'escapa que cap generació pretengui aspirar a tindre un futur pitjor que el dels seus pares. Per tant, la resposta en els desafiaments de la gent jove i dels infants ens sembla imprescindible. Segon pacte que és imprescindible i que té a veure amb la crisi del pacte, d'un dels principals sostens del pacte europeu, que és la relació entre mercat de treball, plena ocupació i protecció social. Arreu d'Europa i singularment en el cas de l'estat espanyol i de Catalunya, la nostra protecció social va vinculada al tenir feina. El nostre sistema protegeix a través de les cotitzacions a la Seguretat Social de la pèrdua d'ingressos de quan et poses malalt, de quan tens un accident, de quan tens un fill, de quan et jubiles, de quan et quedes amb capacitat. I és una lògica que protegeix a la gent en funció del seu esforç de cotització a la Seguretat Social. Aquesta és una lògica que funcionava adequadament en els temps de l'economia industrial o de l'economia de serveis no internacionalitzada, però que en un moment en el que els canvis tecnològics i els canvis de la globalització posen en qüestió les nostres idees del treball i posen en crisi els nostres mecanismes de redistribució a través d'impostos, hem de repensar. En part és un debat que lliga al voltant del debat de la renda bàsica, però és alguna cosa més que el debat sobre la renda bàsica. És segurament anar cap a un model de finançament de la protecció social menys vinculat a les cotitzacions de l'estat social i més vinculat als impostos i, per tant, amb vocació de ser més universal. Per exemple, dels fracassos que hem tingut, que és la prestació d'atur per als autònoms, que no funciona. Que no funciona perquè respon a aquesta lògica contributiva del sistema de l'estat social. O abans de venir aquí, que m'he trobat amb una entitat que en el Raval treballa en donar suport a persones que treballen a la llar. Aquesta xarxa que es diu el treball just a la llar, crec que es diuen, i en el que es planteja la necessitat de cobrir l'assegurança de l'atur de les persones que treballen en el servei domèstic. Amb una lògica contributiva això no funciona, perquè estàs encarint els costos de contractació de les famílies. Probablement amb un finançament de caràcter universal i impostos podria funcionar. A França és el debat obert Macron sobre deixar de finançar la prestació d'assegurança de l'atur a través de cotitzacions i anar a finançar en impostos. Em sembla que és un debat imprescindible, juntament amb l'altre debat. No soc dels que no comparteixo el catastrofisme sobre la fi del treball que suposen els canvis tecnològics en marxa. En els propers 10, 15, 20 anys el treball no desapareixerà, no hi haurà menys treball, el que hi haurà serà una enorme transformació del treball i la irrupció de nous llocs de treball, de nous perfils professionals, i que tot plegat ens posa l'accent que la gran prioritat ha d'estar en la formació, i en la formació al llarg de la, i a la vida. I la formació com un dret dels treballadors, però també com un deure dels treballadors, i per tant també com un deure de les empreses. Crec que en la redefinició d'aquest pacte social això em sembla absolutament imprescindible. I en la transformació del treball, en aquesta transformació de la protecció social i amb aquesta lògica de la flexibilitat i de la seguretat, que és el debat on les ciutats avançades europees s'hi han mogut, els interlocutors socials, els representants dels empresaris, els representants dels treballadors, hi han de jugar un paper fonamental, perquè són processos que s'han de cogovernar entre empresaris i treballadors. I tercer element d'aquest pacte, que té a veure amb el que representa la Fundació Pere Tarrés, que té a veure en el que en aquest pacte el paper del que denominem el tercer sector social en concret i en qualsevol cas la societat civil organitzada n'és fonamental. I segurament el debat no és
ni menys estat, ni més societat, ni menys societat, ni més estat o més mercat, sinó que la lògica és la de la col·laboració entre l'estat, el mercat i la societat. I que les tendències dels països orientats al progrés econòmic i social estan en aquesta lògica. I en un moment, i abans d'entrar en la xerrada, ho compartíem amb la Fundació Pere Tarrés, en el que hi ha qui qüestiona aquesta lògica de col·laboració entre estat, mercat i societat, hem de reivindicar el que és essencial al model català des de mitjans del segle XIX i malgrat el franquisme, que és aquesta presència tan rellevant de la iniciativa social en la prestació de serveis i en l'atenció i la cura de les persones. L'hem de posar-la en valor. Forma part dels ingredients del nou pacte social i per tant hem de ser beligerants defensant el model de concertació de la iniciativa social dels serveis públics vinculats a la prestació d'atenció i cura de les persones. I aquí tenim un enorme recorregut a desenvolupar. Convençut també, i en aquest sentit, incorporo dos elements més en aquesta reflexió. Un, que és el potencial de creació de llocs de treball en l'atenció a la cura de les persones que té el tercer sector. I que en el cas català i en el cas espanyol estem lluny de les ràtios de creació d'ocupació en aquest sector respecte a altres societats. I aquest és un sector d'una important capacitat de creixement d'ocupació. I que valdria la pena molt seriosament estudiar experiències com la francesa o la belga o la que es produeix a la Suïssa francòfona de xecs, serveis vinculats a la prestació d'aquests serveis a les famílies i a les persones. Interessantíssim l'experiència francesa de la denominada llei Borloo del 2005, mantinguda per tots els governs franceses d'esquerres i de dretes i que permet emergir centenars de milers de llocs de treball en els serveis d'atenció a les persones. Existeix aquí un enorme potencial. I per tant, també en un moment que necessitem recuperar la intensitat en creació d'ocupació de qualitat, fer emergir aquest tipus de treball a través de la iniciativa social em sembla imprescindible. Igual que em sembla imprescindible també obrir un debat en el país sobre les experiències europees sobre els serveis cívics. A la sala hi ha el Jordi Tolrà, amic de fa molts anys, en els que varen fracassar fa uns 20 anys, més o menys, ja, amb un intent de plantejar un debat al nostre país sobre un servei cívic voluntari pels joves. Però justament, com que l'experiència que tenim com a societat és que aquest país, una bona part dels seus quadres polítics i socials provenen de l'experiència en el teixit associatiu, que és una escola de conformació de veritables quadres ciutadans, els que es dediquen a la política, els dediquen a la vida professional, però que acostumen a implicar-se després també en la vida comunitària, el que necessitem és fer créixer aquesta implicació comunitària de la gent, fer-la créixer. I en aquest sentit, les experiències europees de serveis cívics voluntaris per a joves són molt interessants. Cal seguir els debats que hi ha a França, cal seguir els debats que s'han produït als Estats Units en aquesta matèria i hem de veure com som capaços de mobilitzar més joves al voltant dels serveis cívics en forma de voluntariat al voltant de les entitats de l'àmbit social. És un dels debats europeus que està en aquest moment i que des de Catalunya hauríem de liderar. I a més convençut que en la densitat social del país, en el sentit de comunitat del país, en algunes de les fortaleses que el país ha demostrat en aquests darrers anys davant de l'ofensiva de l'estat espanyol, té molt a veure amb l'existència d'aquest teixit comunitari. I que a més aquest teixit comunitari, aquest teixit social, és un factor preventiu davant del principal risc que aquest país continua tenint i que la dinàmica que ens imposa el govern de l'estat n'és especialment perillosa, que és amb la idea de partir aquest país en dos. I el gran antídot durant aquests 40-50 anys per evitar que aquest país es partís en dues comunitats era justament l'existència d'aquest teixit associatiu. Ha estat un factor fonamental en la cohesió i en l'extensió del sentiment de país. Per tant, totes les polítiques que tendeixin a enfortir el tercer sector, que reconeguin el paper del tercer sector en la provisió de serveis, en la seva de creació d'ocupació, tot allò que faciliti que més joves s'incorporin a les dinàmiques socials del tercer sector, ens interessa en clau de construir una idea de país cohesionat d'un sol poble. Acabo. Crec que, malgrat
dèiem, deia l'Oriol en la seva introducció, deia jo també d'un moment d'una certa perplexitat, d'una certa preocupació. El país, si alguna cosa ha demostrat al llarg d'aquests anys, és que el país existeix, que hi ha país, i que el país és molt poderós. El país acaba sent més poderós que les seves pròpies institucions a vegades, que té una enorme capacitat de resistència. Que en el país hi ha una enorme energia, i que aquesta energia la necessitem orientar-la a repensar, a refer, a reconstruir, a rellançar un projecte de país que sigui potent, que sigui capaç de donar resposta als desafiaments que tenim plantejats. Jo crec que ho podem fer, crec que tenim l'obligació de fer-ho i que com menys temps tardem a posar-nos a la feina de posar en marxa aquest projecte, millor per al conjunt dels de catalana. Estic segur que la Fundació Pere Tarrés hi serà. Jo res més i moltes gràcies. Bé, ara és el seu torn. Ja saben que el tràmit és senzill, és aixecar visiblement la mà per demanar la paraula. Hem escoltat una conferència prou suggerent com perquè hi hagi preguntes que les quals demanaria una certa brevetat en la formulació. Bones tardes. Soc Francesc Gatovelles, estic d'Esclat. Nosaltres des de l'any 13 que no ens pugen els baremos per als nostres serveis a les persones amb discapacitat per paràlisi cerebral. Això ens comporta molts problemes. Problemes que es resumeixen en una qüestió financera, bàsicament, però amb una tensió tremenda en donar servei adequat a més de 150 persones que tenim a Esclat. A més, afegit, teníem que tenim un centre especial de treball, que teníem una subvenció del 75% i a nivell estatal aquesta subvenció va desaparèixer al 25%. Ja tenim un 50%, però que per les dificultats actuals pues, cobrem quan cobrem. Per tant, quina perspectiva podem tindre les nostres associacions, que tenim molta gent demanant entrar, molta gent, i que no podem donar resposta a això. I que tindre uns serveis complementaris, bàsics, com logopèdia, fisioteràpia i altres, que són necessaris pels usuaris, se'ns neguen contínuament perquè no hi ha fondos. Hi ha dos qüestions en la que estan al fons de la pregunta que em planteja, no? Una té a veure amb el model de treball protegit. Aquest 75% del que vostè em parla es va produir durant un parell d'anys en un context del que es va dir un pla de xoc dels centres especials de treball que va permetre en plena crisi incrementar aquests recursos que van anar bé perquè els centres especials de treball durant almenys els moments més durs de la crisi poguessin resistir i això va durar dos anys i després es va treure. I amb la qüestió de fons és que si el model que es va construir a mitjans dels 90 de protecció del treball protegit és un model que ens funciona avui o que l'hem de revisar. És el debat de fons, perquè quan es plantejava aquesta subvenció del 75% sobre el salari mínim, el plantejàvem alguns per a les persones amb més dificultats, no per al conjunt de les persones contractades amb discapacitat, sinó per als col·lectius amb més dificultats. Es considerava aleshores que era un col·lectiu que necessitava un plus de protecció justament perquè la seva productivitat era més baixa. I a més era una proposta que sortia molt de Catalunya i del País Basc perquè el nostre model de treball protegit, com sap vostè molt bé, ha donat oportunitats de feina a les persones amb més dificultats, fet que no succeeix a la resta de l'Estat. Aquest model s'ha de repensar segurament en moltes coses, perquè ha tingut èxit i ha tingut abusos. Perquè un sistema de subvencions al 50% del salari mínim més el 100% de les cotitzacions a la Seguretat Social, que és el model de treball protegit, bueno, ha permès també doncs, que hagin aparegut moltes empreses
que podríem discutir que la seva... Ara veig el Xavier López, que en va estar en aquella època de director. Per tant, és un model que jo crec que hem de repensar molt. I que en aquest moment una de les amenaces que tenim és que si és repensat des del govern de l'Estat, en sortim perdent des de Catalunya. Per tant, discussió a tenir. I segona cosa, en els serveis de les persones amb discapacitat, no sé què n'opinen la Marina o l'Esperança Esteve, que també ens acompanya, no? Però un dels, per mi, dels problemes que va tindre el desplegament de la llei de la dependència és que varen provocar tenir una mateixa cobertura respecte a les necessitats de les persones grans, respecte a les necessitats de les persones amb discapacitat. I això va fer que, com que el que és potent és l'increment de la despesa d'atenció a les persones grans, el desplegament de la llei de la dependència per a les persones amb discapacitat comporteix una certa paràlisi d'uns serveis que abans de la posta en marxa de la llei de dependència ja existien, però que es van quedar bastant paradets. Aquí amb els amics del CERMI a nivell estatal i amb els amics del COCARMI algunes vegades ho hem discutit. Jo soc dels que crec que va ser una mala idea cobrir amb una mateixa llei les persones amb discapacitat amb les persones grans. I això donaria per estar aquí molta estona xerrant. Però si volem rellençar l'atenció a les persones amb discapacitat en els serveis que tenen i amb la lògica d'una atenció personalitzada, individual, amb projectes de vida independent, de xarxa comunitària, jo crec que mentalment ho hem de desvincular del debat de la llei d'atenció a la dependència. Sí, hola. Soc en Raül Sánchez, estic a l'Associació de Famílies Nombroses de Catalunya. Ja entre els pactes que has estat comentant, jo penso que hi ha un que és prioritari, fonamental i que fa viable als altres, que és la qüestió de la natalitat. Precisament ahir estava a Brussel·les a la presentació de l'enquesta europea sobre qualitat de vida que ha fet Eurofound i aquest és un tema claríssim, no? Ahir vam tenir el Dia Internacional de la Dona i vam veure com es va parlar molt que precisament hi ha una penalització social, econòmica, en fi, en totes les àrees de la dona que vol ser mare. O sigui, avui dia tenir fills d'edat mitjana de maternitat està als 32 anys d'edat i fa 40 anys pràcticament que no tenim reemplaçament de les generacions, no? I és curiós perquè quan vas per Europa a altres països veus que es parla i es debat d'això, a l'agenda pública està com un tema prioritari i aquí sembla encara que sigui un tema tabú, o sigui, que costi que sigui de dretes o que sigui de... Però és una cosa, en fi, jo penso fonamental en un sistema que tenim, ja dic, basat tot el benestar en el reemplaçament de les generacions. Comparteixo absolutament el raonament que fa el Raül, hem tingut ocasió de parlar-ne. O sigui, que no tinguem una prestació per la criança de fills universal, desastre. A tota la resta d'Europa hi ha prestacions per a la criança de fills de tipus universal, que no només mitiguen el risc de pobresa infantil, sinó que donen recursos a les famílies per poder optar amb més seguretat a tenir fills. Apareixien l'altre dia les xifres d'Eurostat sobre els serveis d'atenció als infants menors de 12 anys. L'estat espanyol està... en les últimes xifres. El nostre sistema de servei de permisos parentals està lluny del que està en les societats avançades. Per tant, sí, es necessita una política de suport a les famílies joves que volen tenir fills i que tindrà dues dimensions. Una dimensió de lluita contra la pobresa infantil i per tant d'igualtat d'oportunitats i una altra que tindrà una dimensió natalista i demogràfica i que les societats europees que ho han fet bé d'esquerres o de dretes això ho han convertit en una política d'interès de país i aquest és segurament el principal dèficit de l'estat del benestar que hem construït a Catalunya i a Espanya en aquests 40 anys està en aquesta dimensió. I els nostres nivells d'inversió no aguanten comparació amb cap societat del nostre entorn. I el risc polític que tenim ara, i aquí l'hem de saber conjugar bé, és que inevitablement en els propers anys, fruit de la longevitat, les pressions en l'augment de la despesa en pensions, que ha de créixer en sanitat i en dependència, faran que la temptació política sigui concentrar tot l'increment pressupostari en aquestes polítiques. Ja ens equivocarem si no entenem que també hem d'invertir en aquestes altres polítiques. En un debat en el que, per altra banda, la posició de la Generalitat i de Catalunya és molt, molt, molt frustrant. Perquè, una, ni el govern de Catalunya avui té les capacitats econòmiques per fer front a aquestes obligacions. No les té.
no només pel dèficit fiscal, sinó per la, perquè alguns d'aquests instruments estan en mans del, de l'Estat. I per tant, mentre nosaltres no haguem assolit el que alguns aspirem, que és de l'Estat propi per a aquest país, ens tocarà políticament batallar perquè en el govern de l'Estat i en la política espanyola aquesta qüestió guanyi rellevància. En la discussió del pacte a Toledo, que ara hi som, probablement tan important com discutir quina ha de ser l'edat de jubilació o el període de càlcul de les pensions és la discussió sobre com fem que l'economia sigui més productiva per generar llocs de treball que paguin millors impostos i millors cotitzacions i com ajudem a tenir les que les famílies tinguin fills per garantir la sostenibilitat del sistema de pensions, no només. I en el factor de la natalitat no només hi ha un factor, diguéssim, economicista, hi ha un factor dels desitjos de les famílies. Totes les enquestes diuen que la gent vol tenir més fills dels que tenen, els que sempre haig de parlar-ne, veig aquí el Jaume, haig de parlar amb prudència això dels fills perquè jo no en tinc, per tant. Però vaja, el que diuen les enquestes, i en tot cas constatem, és que la gent vol tenir fills. La gent vol tenir fills, els que en volen tenir, no? I ara va molt bèstia, que a mi m'expliquen la gent del Centre d'Estudis Demogràfics, que és que la taxa d'infertilitat de les dones nascudes als anys 60 i 70 a Catalunya és pròpia dels temps de la postguerra. La taxa d'infertilitat, o sigui, dones que no tindran fills, està al voltant del 30%. En un país normal les taxes d'infertilitat estan entre el 5 i el 6%, que són les dones que diuen que no en volen tenir legítimament o que per les raons que siguin no en poden tenir. Per tant, bueno, és molt desastrós. I després una societat que no té joves és la que perd dinàmica. Per tant, imagineu-vos una societat en el que cada vegada més els grans tinguin pes electoral, és una societat segurament molt menys dinàmica. Per tant, en termes de dinamisme social, de desitjos de les legítims de les famílies i en termes econòmics, ens interessa trencar aquesta tendència. Crec que hauria de ser una de les grans prioritats en el debat social i polític del nostre país i que és una discussió que va més enllà de l'esquerra i de la dreta, que no és ideològica. I que no és ideològica. En els països europeus, governin els d'esquerres, governin els del centre, governin els de la dreta, és una política plenament compartida. Sí. Joan Batlle, jo intervinc com a ciutadà i com a gestor públic. Em preocupa, i en les dues intervencions, tant la en Carles com de la Mercè Conesa, heu fet referència a dos temes. Per una banda, uns heu parlat dels temes de rendes garantides o de rendes de ciutadania i el tema del Plan Vivienda. I heu parlat també, i el Carles ha fet referència, a la necessitat d'un projecte de país. Estem d'acord, diguéssim, que cal un projecte de país, però també cal sovint no només pensar que els problemes estan 600 quilòmetres d'aquí, sinó que també els tenim aquí i que hem de saber fer millor les coses. Crec que ens trobem amb una contradicció gran, que hem aprovat el mes de juliol al nostre Parlament la renda de garantia de ciutadania, amb totes les limitacions que pugui tenir, els temes econòmics, etc., però no hem abordat la gran contradicció de que hem convertit una renda garantida de ciutadania en renda única. El Plan Vivienda, amb tots els defectes, quan s'implanti, impedirà, no el Plan Vivienda, sinó la renda garantida de ciutadania, impedirà que ciutadans que fins ara tenien el dret a ajuts al lloguer, amb la nostra pròpia llei, tinguin l'obligació de demanar-lo i els seus ingressos queden iguals que els que tenien abans de demanar un ajut al lloguer. Per tant, només haurem traspassat diners del Departament d'Habitatge al Departament d'Afers Socials. Crec que l'article 4 de la llei permet analitzar, tot i el problema que té una iniciativa legislativa popular i com el Parlament a vegades acaba tancant les lleis, permet una interpretació i una anàlisi que faci que aquestes persones, un conjunt, un 24% de la ciutadania que rep ajuts al lloguer, dels quals tenen ingressos per sota de l'1,69 de l'RSC, que paguen lloguers que el seu esforç representa el 70% del que ingressen, puguin tenir dret també a l'ajut al lloguer, o com a mínim que els nostres propis recursos i els que venen de l'Estat no ens els anem traspassant de departament en departament. Compartint la idea de que no hem de traspassar a vegades responsabilitats que són nostres a 600 quilòmetres i a vegades és molt, molt, molt temptador,
crec que també necessitem que el conjunt, i crec que alguna cosa la Generalitat va fer en el terreny de la fotografia, el que necessitem és racionalitzar el conjunt dels ajuts socials. I que el conjunt dels ajuts socials tinguin una coherència i que aquest conjunt d'ajuts socials tinguin una coherència no només en allò que administra la Generalitat, sinó en allò que administra la Generalitat i administra els ajuntaments i en relació al sistema de la Seguretat Social espanyol. Sí, per mi el principal problema que va tindre el debat a Catalunya de la renda bàsica i de la iniciativa legislativa popular és que operava com si no existís el sistema de la Seguretat Social a Espanya. Quan probablement li traslladàvem a la Generalitat una pressió que la Generalitat, sent una autonomia de règim comú, no podia cobrir, que era aspirar a tindre una renda que abastés en el conjunt dels ciutadans que havien perdut els seus ingressos fruit de la crisi econòmica. País Basc, que són en la pràctica independents fiscalment, pot abordar aquest debat. La Generalitat, mentre no sigui un país independent o no tingui un règim similar al basc, no pot abordar aquest debat. No pot abordar. I en canvi, qui té la capacitat per abordar aquest debat, el debat d'una renda que garanteixi que aquells que no tenen cap ingrés perquè la prestació de l'atur sigui la seguretat, avui és l'Estat. Avui és l'Estat. I segona cosa, si és l'Estat, el que s'ha de buscar és la coherència de les prestacions de l'Estat amb les prestacions que hi hagin que es facin des del Parlament de Catalunya. S'ha de buscar la coherència. Quan no es busca la coherència, les contradiccions són totes. Les contradiccions són totes. I per tant, hi ha una feina aquí de racionalitzar el conjunt de sistemes d'ajudes catalans, hi ha molta feina a racionalitzar. Per exemple, quan estem dient el debat sobre una prestació de fill a càrrec universal, probablement una prestació de fill a càrrec universal potser ens trauria pressió al voltant de les ajudes a menjadors escolars. I potser ens permetria concentrar les ajudes als menjadors escolars a determinats col·lectius. El que és estrany és que haguem de fer un ajut a menjadors escolars en una societat en el que no té una prestació per a la criança de fills de tipus universal. Aquí ens falten aquests punts de coherència. I crec que a vegades potser tots plegats ens hem de deixar arrossegar menys per les demandes legítimes dels ciutadans i buscar-li en el conjunt del sistema una certa coherència que no la té. Tenim un sistema de protecció social dispers, contradictori i que no abasta a vegades els col·lectius més febles. I per tant l'hem de simplificar. Probablement una de les virtuts que té el debat de la renda bàsica universal com està plantejat té a veure amb la simplificació de les ajudes. Bueno, doncs sí, clar, hem de simplificar. I això passa també en el món municipal. Per cert, una cosa que a mi m'impressiona del món municipal i que té molt a veure també amb el desplegament dels serveis socials i el desplegament dels serveis socials en matèria d'infància. En aquests moments hi ha 25.000 milions d'euros en el sistema ingressats en els bancs del món municipal. 25.000 milions d'euros, resultat de l'aplicació de les normatives d'estabilitat pressupostària del govern de l'Estat, que impedeix als ajuntaments gastar. 25.000 milions d'euros. És un tema molt seriós, no? I aquests diners del món municipal, aquí hi ha algun alcalde, hi ha el Valentí, no? No teniu vosaltres, però vaja, 25.000 milions d'euros en el conjunt, o sigui, en un moment en el que estem com estem, resulta que hi ha 25.000 milions, vaja, jo quan la xifra aquesta és... Per tant, aquí hi ha un debat molt, molt a fons, perquè és... I en un moment en el que ha de créixer que creixerà la despesa en pensions, a què volem destinar? Aquí hi ha una discussió, jo crec, molt, molt tremenda, perquè, a més, i avui també ho comentàvem aquest matí, probablement bona part d'aquests serveis d'atenció a les persones on s'han de residenciar en la seva gestió en col·laboració amb el tercer sector és en l'àmbit municipal. En l'àmbit municipal. En l'àmbit municipal, que és... Per altra, tu et mires a Europa i a la major part d'Europa aquests serveis d'atenció a les persones estan en l'àmbit local. Perdona, que m'enrotllo molt, no? No et demanaré els 20 segons, que seria escandalós, però sí que tant a les preguntes com a les respostes una certa brevetat. Hi ha quatre preguntes demanades, quatre torns. Cinquè, com tenim un perllongament de l'horari? O les quatre de cinc? Ah, no, jo tinc temps, sí, sí. Cinc, doncs cinc preguntes demanades, tallaríem a partir de la cinquena i insistint en el prec de la brevetat.
allà baix. Girona, ai, disculpeu, de la Fundació Ramon Noguera de Girona, que treballem per les persones amb discapacitat intel·lectual. Abans, durant la intervenció, has fet referència, no, a aquest model català d'entitats, no, prestadores de serveis, cosa que celebrem perquè, bueno, nosaltres el posem molt en valor, no? Durant molt de temps les entitats del tercer sector d'iniciativa social han fet aquesta tasca, però estem en certa manera preocupats pel futur, perquè, bueno, voldríem saber una miqueta com es preveu, no, la regulació d'aquest concert social, d'aquesta acció concertada, sobretot en l'àmbit en què ens ocupa nosaltres, però en general, de cara, no, a que aquests serveis els puguin continuar prestant entitats del tercer sector d'iniciativa social. Gràcies. Serem breus. En aquests moments els marcs legals estatals, europeus i català ho faciliten, i el que ha d'haver-hi és la voluntat política de les administracions per desenvolupar-los. Avui entra en vigor la nova llei de contractes de l'Estat, que transposa una directiva de la Unió Europea, i el marc legal ha quedat amplíssimament reforçat, i per tant ha d'haver-hi voluntat política. Ha d'haver-hi voluntat política dels ajuntaments i de la Generalitat de desplegar la lògica de la concertació. Per part, vaja, jo crec que la posició política de fons del que representem tant la Mercè com jo és clarament favorable a aquesta lògica de la concertació social. Sí, bona tarda, jo sóc Jordi Tolrà. Ara mateix estic empenyat en que la tecnologia digital afavoreixi la inclusió social a través d'EmSocial, i a més gestiono a la Fundació Xaro un projecte de suport als refugiats a Grècia. Bé, jo, en primer lloc, de veritat, voldria felicitar la intervenció, perquè portem molts mesos efectivament amb una certa obscuretat, i m'ha semblat molt il·lusionant el projecte que has plantejat, molt clar i fins i tot avant la letra en molts aspectes, no? Perquè ens dibuixes unes perspectives que són les que hauríem d'estar pensant com a país si la situació fos normal, no? I em fa por fer una pregunta que potser seria per una altra sessió com aquestes, però que té a veure amb el títol de la sessió, no? El títol de la sessió és per un contracte social. Si bé tenim els elements pel contracte social, que són els que has formulat, podrien ser aquests o uns altres, quins són els interlocutors ara mateix? Quins serien els interlocutors d'aquest contracte social? I per on es podria començar a avançar mentrestant? O sigui, mentrestant resolem o podem resoldre la situació en la que estem per poder avançar cap aquí, especialment des de la societat civil, per on podríem començar? Hi ha tres actors fonamentals. Un que no pot defugir la seva principal responsabilitat, que són els partits polítics, tant els que estan al govern com els que estan a l'oposició. Dos, el que denominem interlocutors socials. I jo no sé si a la sala ens acompanya algú del món sindical o del món patronal, però en refer el contracte social, en refer el pacte social i amb la centralitat que tenen les qüestions vinculats al mercat de treball i al futur del treball, els interlocutors socials tenen una enorme responsabilitat, i tots els mecanismes de concertació social s'haurien de moure en aquesta direcció, no? Hi ha una cosa que és els acords interprofessionals de Catalunya que poden donar possibilitats per avançar en algunes d'aquestes discussions, i finalment el paper que té el propi sector social. Catalunya va ser pionera amb la creació en el moment de la taula del tercer sector, i per tant les entitats de segon i tercer nivell han de ser capaces d'obrir aquestes discussions amb una mirada que probablement ha de ser també més estratègica i a llarg termini, i buscant la coherència. I crec que per tant, sí, partits polítics, organitzacions sindicals i empresarials i l'estat civil organitzada són els que tenen la responsabilitat, tenim la responsabilitat d'obrir aquesta discussió. Hola, sóc la Teresa Amat, sóc la coordinadora de la Federació de Persones Sordes Usuàries d'Implant Coclear, que és una tecnologia d'ajuda auditiva més enllà dels audiòfons. Llavors, en aquesta societat tan envellida com tenim, no només a Catalunya sinó arreu d'Europa, potser una de les coses, i també aprofitant que hi ha la Marina Geli, no?, que ja sap que sóc molt incordianta, també, com el Carles mateix també ho sap, jo em plantejo, no hi hauria d'haver una altra revisió de tot el que fem amb la gent gran?
És a dir, la nostra gent gran que es queda sorda és un nínxol de gent que, doncs, fins i tot, ja no dic la societat en general, els propis metges, tothom els hi diu, les famílies, és el que toca, ja se sap, és l'edat. És a dir, aquesta gent deixen de participar a la societat, deixen de sortir i tal, però és que ara tenim estudis, has fet esment, estudis europeus, i també en tenim en aquesta qüestió. I resulta que ens hem adonat amb aquests estudis que ens surten unes dades que fan una mica de por i que, per altra banda, potser serien preventives o serien, es podrien prevenir. A què em refereixo? A que resulta que molta gent a la qual hem d'assistir des del punt de vista de salut global, perquè tenen demències, perquè tenen, doncs, problemes ja senils, etc, etc, és perquè fa molt de temps que estan aïllades. Si els hi donéssim una ajuda auditiva, continuarien, i això es veu amb els estudis de la pròpia OMS, que ens dona dades, que diu, si aquesta persona està connectada amb el seu entorn social, familiar, comunitari, participatiu de la societat, resulta que aquesta persona tot això ho enlenteix i ho endarrereix, però molts anys. Llavors, potser també, d'acord, els diners són els que són i no en tenim més, però potser també hem de començar a pensar que hi ha altres fórmules, així com dèiem, que hi ha fórmules, doncs, des del punt de vista de tot el que són ajudes doncs, tecnològiques, a la millor hauríem de pensar un altre sistema d'aplicar més global, sobretot amb el que seria la salut de la gent gran, i posar per davant la salut auditiva, que és un tema que no en parla ningú. I per altra banda també potser, si tots ens poséssim d'acord, a la millor fins i tot a les empreses que venen aquests sistemes auditius, si pot formular la pregunta, els podríem baixar una mica. Hi ha possibilitat de que es faci un pacte de salut global pensat amb la gent gran que inclogui també la salut auditiva de les persones? Em sembla, Teresa, una reflexió molt interessant, perquè poses l'accent en una cosa que serà una de les grans qüestions dels propers, que és ja un tema ara i que ho serà més en els propers anys, que són les qüestions vinculades a la soledat de la gent gran. I la discussió sobre la soledat de la gent gran, no tenim ara temps d'entrar-hi, té molt a veure també amb la capacitat de les persones grans de mantindre vincles amb la família i amb els seus entorns. I per tant, el que tu planteges en el fons té a veure amb com abordem una realitat en el que va més enllà d'una discussió de les pensions, que també, o dels serveis que reben les persones, sinó com fem que la gent, a mesura que es fa gran, no es queda sola. El debat que s'ha obert al Regne Unit sobre aquesta Secretaria d'Estat de la Soledat, doncs és molt, molt orientador de cap on tenim part del debat i de la discussió. Bona tarda, gairebé per al·lusions, però... Sí, és que ens hem vist dues vegades avui amb la Marina. No, jo primer felicitar-te i volia aportar i fer algunes qüestions, preguntar-te algunes coses d'aquest nou pacte, aquest nou pacte social que hem de fer. Aquí primer dim que encara gastem menys del que ens tocaria per renda, eh? Teníem una renda per càpita a Catalunya per damunt de la mitjana europea i en canvi, i a Espanya, i en canvi gastem 3 punts o 4 punts menys de PIB amb despesa social. Ara bé, la primera pregunta, Carles, és estem disposats a revisar amb calma, amb criteris d'eficàcia, eficiència, prestacions econòmiques de caràcter universal, d'on surten prestacions econòmiques complementàries per subgrups poblacionals i prestacions de serveis, ja incloc les tecnològiques també, prestacions de serveis. Aquest és un debat molt important. M'ha semblat molt interessant el tema de la prestació d'atur, que quasi sembla una... Bueno, em fodés, si sortíssim aquí fora, començarien a dir-nos que estem bojos. Doncs no, perquè resulta que qui més necessitaria la prestació d'atur no hi té dret. És com la baixa de maternitat, perquè el mercat laboral ni tan sols els hi don dret a la baixa per maternitat o a la prestació d'atur. I per tant, aquest és un primer concepte per ordenar el debat. La segona qüestió que et volia preguntar, Carles, és des d'on després s'han d'executar aquests drets o aquestes polítiques de serveis. És a dir, hem de recuperar un altre debat, és el debat de la proximitat. Les desigualtats socials
es solventen més humanament, més eficaçment, més eficientment, i això hi ha molts estudis, a la proximitat. Els ajuntaments de Catalunya tenen un 13% de la despesa general, i si estéssim a altres països nòrdics o països Suïssa, tindrien el 23%, més enllà de que l'ARSAL continua estant vigent, encara no ho entenc, i els 25.000 milions. No? Però aquest és un debat que l'hem deixat de fer perquè tenim tants debats alhora i estem reclamant top-down, diríem. No? Nosaltres som una societat, la catalana, molt bottom-out, és a dir, de baix a dalt. La defenso i l'hem de mimar, eh? Totalment. Però estem reclamant poder de dalt a baix, d'acord? És així. Però aquest poder de dalt a baix, no? Top-down, és un govern que ara l'associem a la nació, diríem, per entendre'ns, no? Però en canvi em sembla molt rellevant, bàsicament pel contracte social, i t'ho preguntava, també fer l'hora quina administració ha de fer l'execució d'aquestes polítiques socials. Em sembla un element molt important, i contesto una pregunta que ens ha fet directament a l'Esperança Esteve i a mi, i hi ha hagut alguna intervenció per exemple, el model català d'atenció integral a les persones amb discapacitat. Al nostre país, o la pobresa, és igual, hi ha moltes, tenim una cosa que són organitzacions socials integrades. Jo em dic així perquè ens entenguem, perquè tenen, doncs, escolta, tenen llars residències, centres ocupacionals, centres especials de treball, treball amb suport, pisos amb residència, no sé, ara dic en l'àmbit de discapacitat, però em podria dir l'àmbit de la pobresa. I aquí no tenim un instrument per això, i per tant compta amb les lleis, sinó fent també aquest debat de qui concerta, perquè d'acord, la concertació social es pot fer una encomana de gestió si us considerem economia social, però és molt més fàcil fer-ho des de l'àmbit territorial. I aquesta discussió absurda de la col·laboració pública o privada, no? Òbviament no ens en sortirem si no la fem, és igual, i qui digui que no ja pot tornar a casa, diríem, és igual. Vull dir, perquè és que és una cosa, una altra cosa és discutir com preservem en l'àmbit de l'economia social en la gestió de la proximitat, però jo crec que la incorporació, Carles, d'aquest debat en el nou pacte social de raonar prestacions econòmiques, pensions, prestacions de fill a càrrec, prestacions familiars, prestacions de renta garantida, prestació, és a dir, tot això, i serveis, i després introduir això que jo dic en la recerca de poder, diríem, de top-down, també incorporar el poder que els hi volem delegar en la proximitat, perquè, i és una pregunta última, no creieu que les desigualtats també es resolen millor amb solucions locals? Compartim la dimensió de la proximitat. Probablement en els 40 anys de construcció de l'autogovern, la tradició política de la que provenim nosaltres havia tingut una certa tendència a mirar amb una certa desconfiança... La que provinc jo i la Mercè. Havien tingut una certa tendència a mirar amb un cert recel la dimensió local. Entre altres coses perquè hi havia la sensació que un poder de la Generalitat feble podia quedar tapat entre un poder de Madrid molt poderós i un poder municipal, a vegades, al nostre entendre, no prou compromès. Era una consideració política. Però 40 anys més tard, aquest és un debat que ja no existeix. I per tant, diguéssim, la tendència de Catalunya en aquests moments ha de ser d'entendre que una part molt important d'aquests serveis de les persones, la responsabilitat s'ha de situar en l'àmbit local, i per tant aquí és on ha d'haver-hi aquesta gestió des de la proximitat. I aquí aleshores el tercer sector a vegades legítimament té un punt de preocupació, perquè si aquests responsables locals, hi ha poca convicció en aquesta concertació amb la iniciativa social. I per tant, el pacte de la proximitat també ha d'incorporar la idea de que aquesta proximitat en l'àmbit local encara té major proximitat, major calidesa i major enfortiment del capital social a través d'aquesta col·laboració amb el sector associatiu. Per tant, jo crec que aquí tenim part de la resposta quan parlem de gent gran, persones amb discapacitat, nens petits, adolescents, joves en risc, etcètera, etcètera, etcètera. No? I segona cosa, en el debat sobre... Quan jo deia que... O sigui, segurament si ara haguéssim de fer un sistema de seguretat social, arribaríem a la conclusió que el finançaríem amb impostos
que no el finançaríem amb cotitzacions a la Seguretat Social, que aquests impostos ens permetrien pagar una pensió pública bàsica suficient i sòlida i que tindríem un sistema de concertació a les empreses entre empresaris i treballadors per a construir ingressos complementaris, que és el que hi ha a Holanda i a Dinamarca. Que és el que hi ha a Holanda i a Dinamarca. Amb uns resultats en termes de protecció social interessants i positius, especialment en el cas de, en el cas de Dinamarca. No podem anar de Catalunya a Dinamarca així d'un dia per l'altre, i per tant això té unes transicions. Però, per exemple, en el debat sobre el sistema públic de pensions, amb les reformes que estan en marxa, que en d'altres coses tendeixen a disminuir la relació entre el darrer salari que cobra la persona que es jubila i la seva primera pensió, i en el que si s'aspira que la gent que es jubila mantingui un nivell d'ingressos similar al que tenia quan estava treballant, en el que sí o sí es necessitarà estalvi, sí o sí es necessitarà estalvi, una pregunta a fer-nos a Catalunya és: i el teixit mutualista de Catalunya no té un paper a jugar en el desenvolupament d'aquest sector? País Basc ho han fet. Certament ho han fet des de l'avantatge de la independència fiscal, perquè l'instrument de la gestió dels impostos ha permès al País Basc introduir incentius, però ha estat alguna cosa més que els incentius fiscals. Bueno, a mi, de les coses que crec aquí amb aquesta societat civil catalana d'una tradició des de mitjans del segle XIX molt poderosa, com és que no podem promoure en un moment el que sabem que ens faran falta estalvi complementari a mig i llarg termini? Bueno, aquí hi ha una discussió a resoldre. I si anéssim cap a un sistema de finançament universal, de finançament via impostos de caràcter universal, l'altra dimensió que hauríem de tindre molt clar és que en aquelles persones i en aquells col·lectius amb especials necessitats hauríem de ser capaços d'introduir aquells elements suficients de reforçament de l'esforç públic. I aquí hi ha un debat que demana aquesta ordenació, aquesta simplificació de la que abans feia referència quan parlàvem de la renda bàsica i la seva relació amb altres programes. Molt bé. No sé si hi havia alguna pregunta, una darrera pregunta pendent al final. No? Doncs la darrera. Hola, bona tarda. Soc Manel Martí, de l'Associació de Discapacitat Visual Catalunya. Carles, fa molts anys que et segueixo i encara que se'ls voti o no es voti a la tendència política, em reconforta entendre que hi ha representant com a tu algú a les Corts Espanyoles. No? Sobre el que has dit del servei civil, els anys 2001-2002, cap allà, me'n recordo reunions amb Miquel Roca i a la Fundació Tàpies, això es va voler tallar de seguida la mili, aquella mili que hi havia, que no ens agrava ningú, i ens va treure el caramel que dèiem aleshores, que era el substitut de consciència, quan alguns de nosaltres ja dèiem que calia fer un servei civil, cosa que ara mateix ho reprèn França, perquè sembla ser que vol tornar a fer un servei civil a tot el país. No? Jo penso que Catalunya s'ha de plantejar això perquè va bé per tothom, pels propis jovenets, perquè coneixen la realitat, perquè molts d'ells van cap a la vida sense conèixer la realitat, i també es va molt bé a nosaltres, entitat del tercer sector. No? Parlem molt amb tu el tema aquest, que m'havíem molt parat, perquè no tinc temps, del tema de malgrat sentir això que deies que no es pot governar per 51% i que s'ha de fer solucions globals, etc. Però bueno, vaig a parlar del meu tema, que per això soc el representant de la discapacitat visual de Catalunya, i em faig ressò també el que ha dit la Teresa, no? El mateix, hi ha moltes persones amb baixa visió que dimiteixen, se'n van, es queden amagats a casa seva i no surten perquè ara mateix la DMAE, no sé si la coneixeu tots, la Direcció de Cura de la Socialitat, és una malaltia que patia els propers anys el 60% de la població catalana. I són gent que si no tenen recolzament no atén. I ja saps que vaig parlar fa més de 20 anys, vaig tenir una reunió a tu, vaig anar al teu despatx, i vaig comentar la santa organització que tinc, que és la Unió Nacional de Cecs d'Espanya. Aquest país ho agafa tots ells, i ara mateix la baixa visió que s'ha constituït la Federació Espanyola, el 0,7% es acaba de donar 60.000 euros per atendre a 1 milió de persones que hi ha gent amb baixa visió a Espanya. I el mateix la Generalitat, les subvencions públiques, la Generalitat, l'Ajuntament, ara mateix, Sanitat, és que donen quantitat que jo no sé què pensava aquestes quantitats per atendre aquest, a Catalunya hi ha prou de 200.000 persones amb baixa visió. La ONCE, no sé si sabeu, que agafa només els cecs legals, que és quan la persona ja està situada, que els problemes arriben a la ONCE i dice, usted ve demasiado,
i és quan comencen els problemes. Quan ja estàs a la 11, jo sempre dic que jo era el rei del mambo, jo, perquè ja era ciego del tot, con lo qual ja vaig saber on estava en la vida. Llavors, clar, sisplau, i la ciutat espanyola, la pregunta? Sí, i la ciutat espanyola. Jo volia saber, Carles, què penses actualment d'aquesta situació de baixa visió, que crec que la coneix, vaig informar d'això, i què penses actualment d'aquesta 11, d'aquesta democràcia, que ara mateix, no sé, esteu tenint moltes reunions amb ells, però què passa, què passa amb aquesta democràcia, que la coneix perfectament i l'esteu permetent, que és una autèntica, bueno, no la vaig a definir, però m'agradaria saber què penses d'aquest tema, gràcies. Aquí hi ha els amics també, ens acompanyen els amics de la 11, jo estic convençut que la 11 a Catalunya ha fet bona feina, i ha estat un dels actors fonamentals en la posta en marxa de bona part de les polítiques en discapacitat. I com tot el que té a veure amb qualsevol obra humana segurament és millorable i ha de ser objecte de crítica, faltaria més, però crec que sort que n'hem tingut de la 11 en molts moments. Molt bé, doncs a mi toca el capítol d'agraïments, òbviament a tots vostès per venir aquí al fòrum, a l'alcaldessa i presidenta de la Diputació, perquè dels múltiples compromisos que deu tenir cada dia ha triat comprometre's amb el debat de la Pere Terrés aquest divendres, i el ponent, quan, com ha recordat l'Oriol, em va dir que venia el nostre convidat, em va alegrar, va semblar un acte de justícia, perquè és dels polítics que hem vist, com ha recordat l'Oriol, molt sovint aquí, sense cap afany de protagonisme, sense voler capitalitzar la seva presència, demostrant voluntat per aprendre i saber coses del tercer sector. I a més, jo pensava, bueno, torna del dijous del Congrés, i a casa seva diu, no, divendres me'n vaig a dinar a la Pere Terrés. No, no sé què li diuen a casa seva. I en tot cas me'l trobo en un altre lloc poc habitual, que és el teatre. I a mi em sembla molt saludable intel·lectualment, diguem-ne, és un lloc que s'hi troben molt pocs polítics, trobar-lo al teatre, perquè demostra una amplitud d'interessos enorme i una salut intel·lectual que ens ha demostrat sobradament amb el contingut de la seva conferència. Moltes gràcies.